No, això sí que és de l'armari, doncs cara. Anem a llegir els amants, però cadascú un vers. No sé com així dirà, perquè són dos tons absolutament distints. Els amants, la carn vol carn, al·lusió. No hi havia a València dos amants com vosaltres. Però els nens ens amaven des del matí a la nit. Tu te'l recordes que ens vas estimar una roba. Han passat anys, molts anys, han passat moltes coses. De sobte encara em pren aquell vent o l'amor. I rodolem per terra entre abraços i dents. No comprenem l'amor com un costum amable. Com un costum pacífic de compliments i teles. I que ens perdona, el cap senyor ho explicó. El desperta, de sobte, com un vent huracà. I ens tomba en terra els dos, ens ajunta, s'empeny. Jo desitjava a voltes un amor educat. I en marxa el tocadiscos, negligentment pesante. Ara un muscle i després el tesor de la vida. El nostre amor és un amor brusc i salvatge. I tenim l'enyorança amarga de la terra. D'anar a revolcons, entre besos i arraps. Què voleu que hi passa? Elemental, ja ho sé. Ignorem el Petrarca i ignorem moltes coses. Les estances de riba i les rimes de Becker. Després, tombaig en terra de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars i que això no deu ser. Que no estem enlairat, i tot això, i allò. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Amants com nosaltres, som parells, per pocs. Molt!